Doncs, escolta, una vegada ja fetes... L'Ajuntament de Roses ha aprovat el pressupost municipal per l'any 2025, que ascendirà a 48.357.690 euros, un increment del 6,39% respecte al de l'any anterior. El ple celebrat ahir al vespre va donar llum verda a uns comptes que destinaran part important dels recursos a la millora de la seguretat ciutadana, al servei de platges i a impulsar activitats culturals, assistencials i per a la gent gran. Avui anem a presentar el pressupost del 2025 de l'Ajuntament de Roses i, bueno, com sempre, dona compliment a les regles fiscals establertes per la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, és a dir, equilibri i volum d'endeutament públic. Pel que fa a la regla de la despesa, la taxa fixada pel 2025 és del 3,2%. El pressupost de l'Ajuntament de Roses integra els pressupostos de les tres societats municipals dependents, Rosersa, Port de Roses i Proder. En termes homogenis i consolidats, el pressupost general pel 2025 amb les tres societats puja 48.357.690 euros, increment del 6,39 respecte a l'any anterior. Les inversions previstes arribaran a 3,1 milions d'euros, amb projectes destacats com l'obra del camí de ronda entre les platges de Canyelles i Almadrava, que comptarà amb un pressupost de 595.000 euros, així com la millora d'equipaments municipals. Entre aquestes millores s'inclou l'adequació del primer pis de la SUF com a hotel d'entitats i la renovació de mobiliari en habitatges d'emergència social. Per últim, informar que aquest any 2025 l'import total de subvencions en règim de concurrència competitiva i no competitiva pels 27 programes existents és de 701.330 euros, que sumats a les subvencions nominatives que pugen a 778.300, representa gairebé un total de 1.480.000 que l'Ajuntament de Roses concedirà durant el 2025 a entitats, famílies i associacions sense fi de lucre i a prestacions d'urgència social del municipi. I l'import de beneficis fiscals que aquest Ajuntament concedeix en tributs locals s'estima al voltant de 1.385.000. El pressupost també preveu l'ampliació de serveis clau, com el de salvament i socorrisme de les platges, l'increment d'agents cívics durant la temporada alta i la creació de nous programes educatius i sanitaris, com l'Escola de Noves Oportunitats, i el projecte Salut Jove, que se centrarà en la prevenció de problemes de salut mental i sexualitat. A més, es destinaran 1,48 milions d'euros a subvencions per a donar suport a entitats i associacions locals, així com per promoure activitats esportives i culturals a la vila. Les empreses municipals com la Piscina Municipal i el Port de Roses també veuran un augment del seu pressupost amb un 7,67%, amb inversions a la millora de les instal·lacions, l'adquisició de nova maquinària i equips tecnològics.